Gràcies. Doncs presentem a l'informe 29-2024 ajuts a projectes culturals en les modalitats d'aportacions reintegrables i subvencions exercicis 2018-2022. Pel que fa a l'objecte i l'abast, es tracta d'una fiscalització operativa amb l'objectiu principal de valorar el compliment dels principis d'eficàcia i eficiència d'aquests ajuts, però que també incorporem aspectes de compliment de legalitat. Per fer aquesta valoració d'aquests principis es defineixen uns objectiels que estan formulats en forma de preguntes d'acord amb la metodologia de la fiscalització operativa. La primera pregunta seria quin ha estat l'import destinat a aquest instrument i quines són les característiques d'aquests projectes finançats. També valorem si el disseny d'aquests ajuts s'ajusta a la normativa vigent i si s'emmarca en una estratègia predefinida i fomenta la independència de la subvenció incentivant una cultura més empresarial, que és un dels objectius d'aquests ajuts, i si aquests sistemes també està aconseguint finançar projectes solvents i viables, que també és objectius d'aquests ajuts. El període de fiscalització 2018-2022 i la metodologia del treball, com sempre, hem tingut en compte les guies de fiscalització, operativa i de compliment. Característiques d'aquests ajuts. Aquests ajuts tenen per objectiu principal, d'acord amb tota la documentació que hem pogut examinar, fomentar la cultura empresarial en l'entorn cultural. I com a objectius més específics, finançar projectes que siguin sòlids i viables i estimular l'autonomia de les empreses culturals de les subvencions a fons perdut, que era potser la forma més tradicional de finançar. Aquests ajuts tenen una doble modalitat. D'una banda, una part que se li diu aportacions reintegrables, que s'ha de retornar en la seva totalitat, ve a ser com un préstec, i que no merita interessos. Per tant, seria un préstec sense interessos. I després té una modalitat també de subvenció amb la particularitat que aquesta subvenció s'ha de retornar en funció dels ingressos obtinguts. Els ingressos obtinguts són positius, els resultats del projecte són positius, es torna tota o part d'aquesta subvenció. A l'hora de sol·licitar ajuts per un projecte, es pot sol·licitar en les dues modalitats, aportacions reintegrables i subvencions, o només la part de l'aportació reintegrable. No es pot sol·licitar només la part de la subvenció, ja hi ha altres línies per això. I es financen projectes culturals en diferents línies. Hi ha diferents convocatòries, pla d'ajut a distribució de llargmetratges, festivals i cicles musicals, en el camp editorial, en el camp dels videojocs, espectacles, etc. I després hi ha una línia genèrica que també és per projectes que d'una manera o altra també estan previstos en les altres línies, però que té també unes característiques específiques. Quins són els criteris de valoració i determinació de la quantia d'aquests ajuts? Primer, hi ha uns requisits d'accés als ajuts que tenen a veure amb els requisits de les empreses sol·licitants. Això són requisits previs. És a dir, l'empresa sol·licitant per un projecte ha de tenir uns criteris de solvència econòmica i de solvència tècnica, i pel que fa als projectes també se'ls demanen unes característiques que han de tenir uns ingressos, que la despesa s'ha de fer a partir de la sol·licitud, etc. Això són requisits previs. Si no tens això, si no ets una empresa solvent, diguéssim, ja no et pots presentar. Un cop compleixes aquests requisits, la valoració dels projectes està en funció de dos grans ítems. Per una banda, la viabilitat econòmica del que se'n diu el pressupost bonificat. Vostès en l'informe tenen al final un glossari en el que s'explica els conceptes, què vol dir el pressupost acceptat, el pressupost bonificat, etc. El pressupost bonificat seria el pressupost descomptant la subvenció. Doncs aquest projecte bonificat es mira la viabilitat econòmica d'aquest projecte, 80 punts, i després hi ha 20 punts que es reparteixen segons un criteri que és l'impacte de l'activitat de l'empresa a Catalunya. Dins d'aquests 20 punts, 5 punts es donarien si aquesta entitat, aquesta empresa ha tingut, empresa o autònom, ha tingut
subvencions en l'àmbit de la cultura, departament o les seves entitats en els 2 anys anteriors, i després 15 punts segons si quina part de l'activitat o d'aquest projecte té lloc a Catalunya o quina part de la despesa està feta amb proveïdors de Catalunya. La puntuació màxima sobre aquests 100 per poder ser finançable són 60 punts, excepte en la línia d'editorial que s'exigeixen 50 punts. Això seria per a la valoració del projecte. Un cop el projecte s'ha valorat i té més de 60 punts, per determinar la quantia dels ajuts, tant de la part d'aportació reintegrable com per la part de subvenció, hi ha una sèrie de criteris que els tenen vostès en aquest esquema. Aquests criteris varien segons també la convocatòria i es poden, criteris específics, però això és per la quantia, recordem, és per la quantia, que poden anar des de el projecte és en llengua catalana, si està dirigit per dones, cada convocatòria pot tenir la seva especificitat. La quantia total d'ajut, amb la suma de les aportacions reintegrables i les subvencions, no pot ser superior al 75% del pressupost acceptat. I màxim, la quantia màxima de la subvenció no pot ser superior a 150.000 euros. Passo directament ja a les conclusions. En relació a la primera pregunta, hi ha en aquest període 600 projectes culturals finançats que corresponen a 131 beneficiaris, per tant, cada beneficiari pot haver presentat diversos projectes, evidentment, durant els diversos anys. La quantia total són 51,91 milions, dels quals un 76% més o menys correspon a les aportacions reemborsables, és a dir, aquests crèdits que es retornen, i un 23,95 a la part de subvenció. Els àmbits de música i editorial representen un 60 i escaig % del total. I en 4 àmbits, editorial, arts escènics, els videojocs i arts musicals, més de 2/3 parts dels projectes van rebre un ajut superior al 50% del pressupost. Observem una elevada concentració de beneficiaris, és a dir, un nombre reduït de beneficiaris van rebre la major part de les aportacions. I també observem una recurrència. Més de la meitat dels beneficiaris van rebre un ajut en 3 o més anys dels 5 analitzats. Vull dir, acudeixen, diguéssim, en aquest instrument de forma reiterada. Si mirem, encara que sigui petit, aquí hi ha les diferents línies, música, editorials, arts escènics, audiovisual, etc. I aquí hi ha com es reparteixen entre l'aportació reintegrable i la subvenció. Com vostès veuen, hi ha sectors en què la subvenció té més pes, hi ha altres, com el de l'audiovisual, en què l'aportació reintegrable és la major part de l'ajut. I després, per destacar en l'altre gràfic, és també per sectors, és el percentatge, o sigui, els projectes segons el percentatge de l'import atorgat sobre el total de pressupost presentat. Hi ha aquest límit del 75%, la mitjana és quasi un 60%. En relació amb si el disseny d'aquests ajuts s'ajusta a la normativa, si s'emmarca en una estratègia i si fomenta aquesta independència de la subvenció, que és un dels seus objectius, recordem-ho. En primer lloc, nosaltres sempre mirem quina és la capa més estratègica sobre la que se suporta aquest instrument i un dels documents fonamentals és el Pla Estratègic de Subvencions, que ja saben vostès que d'acord amb la llei de subvencions és obligatori, el Pla Estratègic de Subvencions i després els programes pressupostaris, que també és un instrument més circumscrit en el pressupost anual, però també hi ha o hi podrien haver-hi objectius més de tipus operatiu. En els plans estratègics, la veritat és que els objectius són molt genèrics i, de fet, has d'anar a mirar, diguéssim, quins són els objectius del pla estratègic del departament o fins i tot de l'ISEC per mirar
realment quins són els objectius d'aquest ajut en particular. O sigui, ja sabem que en genèric és fomentar la cultura empresarial, la competitivitat del sector, però com a instrument hauria de tenir un objectiu específic. I si tu te'n vas al pla estratègic de subvencions, com a objectiu de l'ajut, posa seguir fent l'ajut. Evidentment, això no és l'objectiu de l'ajut. Ja veurem vostès que una de les recomanacions que fem és en aquest sentit. Després tenim un altre tema que ja vam posar de relleu en algun altre informe que vam fer anteriorment, que és que, com els he explicat, la part de subvenció, saben vostès que en general la subvenció és a fons perdut, una subvenció i ja està. En aquest cas, el que es va, diguéssim, la novetat que va introduir és que dius, jo tinc una subvenció, però si el projecte et va bé, si tu tens una sèrie de resultats econòmics, doncs tu em tornes una part de la subvenció. A veure, com a idea conceptual, si tot va bé, doncs ens repartim els beneficis, per dir-ho d'alguna manera, però el que nosaltres, diguéssim, posem a la reflexió és que sigui això la forma més, diguéssim, més eficient i fins i tot eficaç de fer-ho. Per què? Doncs perquè implica que si a tu t'han donat una subvenció i el teu projecte ha tingut uns bons resultats, doncs ha d'haver-hi un reintegrament de la subvenció amb el procediment administratiu que això comporta. I la llei de subvencions, en el seu article 37, determina quines són les causes de reintegrament d'una subvenció. Llavors, clar, cap de les causes que diu la llei seria una causa de reintegrament, o sigui, no han incomplert l'objecte, no han incomplert res del que diu la llei de contractes. Nosaltres, en l'informe que vam fer anteriorment, això ho vam assenyalar. Llavors, en el 2007 es va introduir una modificació a la llei de l'ISEC en el que específicament es posava que una de les causes de reintegrament de les subvencions, de les aportacions reintegrables, seria l'obtenir un determinats resultats econòmics. D'acord, el requisit que estigui en una llei hi és, però nosaltres seguim pensant que això no té relació amb les causes de reintegrament establertes a la llei general de subvencions, a part de tota la càrrega administrativa que comporta tot això. Hi ha altres aspectes de legalitat que estan en l'informe. Les bases de les convocatòries, des del nostre punt de vista, són complexes, a part d'aquest tema de la subvenció. El reintegrament, a més, genera uns interessos. Aquests interessos també s'han de computar en el reintegrament, però llavors el reintegrament no pot ser superior a la subvenció aportada. La veritat és que genera complexitat administrativa i complexitat pel beneficiari i el que ha de demanar la subvenció. Un altre dels temes que afecta el disseny és que el criteri que es fa servir per veure si el projecte és reeixit i, per tant, toca començar a tornar tota o part de la subvenció és el concepte de punt mort bonificat. El punt mort bonificat, a diferència del punt mort econòmic normal, és que el punt mort bonificat es calcula no tenint en compte la subvenció, i a més a partir d'unes previsions de despesa. Evidentment, vull dir, sí, s'ha de fer a partir d'aquí, però això pot passar que després, previsió de despesa i d'ingrés, si hi ha molta variació entre el que es va preveure en el seu moment i el real, pot ser que el retorn de la subvenció s'iniciï abans que el projecte tingui efectivament resultats positius, perquè les previsions, la realitat ha anat per sota de les previsions, això podria passar. Però també podria passar que correspongui retornar inversió quan l'empresa també està tenint beneficis, amb la qual cosa la subvenció no funcionaria només com un risc, com un assegurament de cobertura de pèrdues, sinó, a més, seria un assegurament de beneficis. Cosa que no és la finalitat d'aquest instrument. Finalment, en la conclusió sobre si s'han aconseguit finançar projectes sòlids i viables, doncs, aquí per resumir-ho en l'esquema, recordem que teníem 600 projectes en aquest període. D'aquests projectes hi ha alguns que encara estan vius, que encara s'està retornant, la part de retornable o la part de la subvenció no estan tancats.
Si nosaltres agafem els projectes liquidats, és a dir, el que ja s'ha acabat el projecte, ja s'ha determinat si cal retornar la part de la subvenció o no, recordem, la part de l'aportació reintegrable, la part de préstec, s'ha de tornar sempre, en qualsevol cas, vagi bé el projecte o no vagi bé. Si no el torna el projecte en si mateix, el torna l'empresa, d'acord? En canvi, la part de subvenció no. Doncs aquests projectes que ja estan liquidats, què ens trobem? Doncs amb que més de la meitat dels projectes, 52,42%, no tornen la totalitat de la subvenció. No tornen la totalitat de la subvenció vol dir que aquests projectes no han tingut aquest èxit econòmic que se li pressuposava en el projecte. I en canvi el 47,58% sí que han obtingut, han retornat el 100% de la subvenció. De la part que aquests 52,42 que han retornat tota que no han retornat tota o part de la subvenció, la part de subvenció que han retornat sobre el total de la subvenció rebuda és un 18,84%. Si anem a veure com es reparteix això entre els diferents sectors, veurem sectors com els de l'audiovisual, per exemple, que tots els projectes d'aquest sector han retornat al 100%. En canvi, altres sectors, com els de la música, doncs només han retornat, un cop tancat el projecte, un 5,56% de la inversió, de la subvenció, perdoneu. Això també és perquè els projectes de música, a més, tenen unes especificitats determinades, que és que no han de retornar la subvenció, amb independència del tema de com els hi hagi anat el balanç econòmic del projecte, perquè tenen unes salvetats que no han de retornar la subvenció. Llavors, nosaltres, a més, hem fet d'aquests projectes que no han retornat tota o part de la subvenció, hem fet una selecció d'aquests 41 projectes i hem examinat projecte per projecte tota la documentació. Hem examinat quines eren les previsions de resultats econòmics d'aquest projecte i com ha sigut en la realitat. I què ens hem trobat d'aquests 41 projectes que no havien retornat tota o part de la subvenció? Doncs que només 26 projectes, un 36,58, van generar els ingressos necessaris per retornar aquesta aportació. I només 8 projectes dels 41 van obtenir beneficis abans de la subvenció. Un cop tenim en compte aquesta subvenció no retornada, 13 projectes més van obtenir beneficis. Si realment el retorn de la subvenció només hagués servit per cobertura de pèrdues i no per assegurament de beneficis, s'hauria d'haver retornat aquest import, 435.000 i escaig euros més. Recordem que el total que s'ha tornat són 880.000 euros, vull dir que és una part important. Respecte a la solidesa dels projectes, això té a veure amb la valoració que se'n fa d'aquests projectes. Recordin vostès que de la solidesa econòmica dels projectes, sobre els 100 punts per valorar el projecte, 80 es donaven per la solidesa econòmica del projecte, amb un mínim de 60 punts. Doncs bé, si mirem els que han obtingut just 60 punts, que és el mínim per passar endavant, són una part important, el 62,5% dels projectes. Després, clar, els criteris de valoració específics no estan, en les bases i a la convocatòria no estan especificats. I en molts casos no hi ha una evidència documental. Evidentment està tot documentat, no vull dir que sigui fet a la babalà, però la desagregació dels criteris, que és el que dona més seguretat de com s'han fet les valoracions, en alguns casos no hi és. A vegades el valorador aporta l'experiència d'aquest projecte o d'aquesta empresa o el que sigui, però seria bo que hi hagués aquesta evidència documental. I finalment no hi ha una anàlisi de sensibilitat dels resultats previstos, cosa que seria també bo que hi sigués, perquè l'anàlisi de sensibilitat també ens diria si falla aquesta variable o falla l'altra, quan el projecte pot entrar de passar de beneficis a pèrdues. Com a resum, diguéssim, de tot això, en aquestes conclusions generals, que ja no les repetiré, ja les hem dit, i com a recomanacions, doncs,
primer, revisar els plans estratègics de les subvencions, precisament per incloure uns objectius estratègics i operatius específics d'aquest instrument, no el general, sinó els específics d'aquest instrument, i que se puguin establir també indicadors que siguin específics, mesurables, referits en el temps, etc. i unes fites per a aquests indicadors. Revisar aquest disseny dels ajuts, en el nostre parer, perquè la part no retornada de la subvenció actuï com una cobertura de pèrdua, que tot això té sentit quan estàs parlant d'un risc d'un projecte i no com a assegurament de benefici. Implementar un sistema específic d'anàlisi i valoració dels projectes que estableixi paràmetres i criteris específics i explícits que s'apliquin de manera homogènia, implementar un sistema de seguiment i una base de dades de seguiment de projectes que pugui donar informació sobre l'execució dels projectes i doni informació per poder valorar modificacions en el disseny, si s'escau, analitzar les causes que poden estar motivant que els ajuts arribin a un nombre reduït d'empreses que una mica sempre són les mateixes. Sabem que el sector és molt gran, està molt atomitzat, hi ha una part del sector que sí que són professionals independents, tot això ho sabem, però 131 beneficiaris deixa de ser un nombre reduït davant dels 15.000 empreses i autònoms, etc., que té el sector. Analitzar aquest instrument de forma conjunta amb altres instruments, perquè si estem parlant només de préstecs, també tenim la línia de préstecs garantits de l'ICF per projectes culturals, si estem parlant de subvencions també tenim altres subvencions de cultura, garantir aquesta coherència interna d'aquest instrument en relació a la resta. Des del nostre punt de vista, seria bo revisar les bases per simplificar-les i facilitar la gestió administrativa de l'ISEC, intentant simplificar aquesta complexitat en les bases i complexitat en la gestió. I estic a la seva disposició per les qüestions que em vulguin plantejar.